Ripoll ja compta amb l'experiència del control dels accessos al barri vell a través de càmeres de seguretat. Ara voldria extrapolar-ho també per controlar els accessos al municipi. La Junta Local de Seguretat celebrada aquesta setmana, que ha comptat amb la presència dels cossos de Mossos d'Esquadra i policia local, ha decidit iniciar un estudi sobre la viabilitat, costos i ubicació de càmeres amb lector de matrícules a la capital del Ripollès. Aquests tipus d'aparells detecten les matrícules dels vehicles que circulen i les transmeten a la base de dades de la xarxa de comunicació única dels cossos de seguretat per comprovar si el vehicle ha estat sostret o prèviament utilitzat en anteriors delictes com robatoris. La mesura, que ja funciona a poblacions com Olot, té un caràcter preventiu i dissuasori. Quan els cacos saben que, doncs, que a Ripoll, quan entrin, doncs, puguin ser detectada la seva matrícula i, per tant, puguin ser alertats els cossos de seguretat, també és una manera de dissuadir que aquest no és un territori benvingut o un territori fàcil, doncs, per a tota aquesta gent que està al marge de la llei, no? Per tant, això, com dèiem, hem decidit també avui iniciar, doncs, l'estudi de la seva viabilitat, de llocs on es podria posar, quin pressupost i quin cost podria tenir. La Junta Local de Seguretat també ha constatat el creixent nombre de delictes cibernètics durant el darrer any. Ajuntament i cossos de seguretat han decidit que engegaran una campanya informativa on es donaran consells de seguretat bàsics per tal que els ciutadans que compren per internet tinguin la garantia que la transacció que realitzen amb la seva targeta de crèdit és segura i no corre el risc de caure en frau o robatori per part dels ciberdelinqüents.